Benvingudes a l'exposició Mira a veure si, una exposició de poesia experimental i mail art que parla a partir d'un arxiu titulat Risc i ruptura, que comprèn el període entre 1973 i 1983 i que pertany als artistes Josep Canyelles, Jaume Pinya i Horacio Sapere. Què és un arxiu? És bàsicament una col·lecció de totes aquelles coses, cartes, fanzines, flyers, llibres, catàlegs, que un artista va col·leccionant, també fotos personals, al llarg de la seva trajectòria. És una selecció personal, subjectiva, de tot allò que creuen que pot ser important tant a nivell sentimental com també a nivell de la història de l'art de la seva població. Canyelles, Pinya i Sapere van guardar tot aquest material, que és més o menys de quan tenien 20 o 30 anys, que té una peculiaritat. Pertany a aquest corrent artístic que se deia mail art. En un context històric dels anys 70-80, Espanya s'acaba el règim franquista i s'inicia el que se suposa que serà una transició cap a la democràcia. Però en aquells moments encara hi ha certa censura artística i també moral. Tots aquests artistes de Mallorca conviuen amb altres artistes que s'han exiliat de l'Amèrica Llatina i d'altres països on sí que encara hi ha règims dictatorials, i viuen també en una situació de bastanta precarietat. És un moment en què hi ha la crisi del petroli i a Mallorca s'està donant un procés que es coneix com a balearització, que consisteix a urbanitzar tot el litoral amb hotels, apartaments, etc. I per això sorgeixen també tota una sèrie de moviments ecologistes i també feministes. En aquest context, la comunicació flueix i s'obren els canals amb la resta d'Europa i la resta del món. Una cosa important pels artistes és disposar d'espais on produir la seva obra i també on mostrar-la. I en aquells moments, a Palma, comença a haver-hi un renaixement en aquest sentit. Sorgeix la Galeria Quatre Gats de Ferran Cano i Àngel Juncosa, que organitzava exposicions d'artistes locals joves i també de fora, com Picasso, Miró o Brossa. L'Atelier Bonanova, de José Luis Mata i Antonia Payero, que són els primers que van conrear aquest art del mail art. La llibreria Cavall Verd, de Rafael Jaume, que només venia poesia i es dedicava a promoure els recitals i l'obra dels autors més joves de Mallorca. I després, una efervescència al barri de la Calatrava. Llavors s'aglutinen en aquest barri tota una colla de noms importantíssims de les arts i les lletres de la nostra illa, i no només es tanquen dins casa seva i el seu taller per treballar, sinó que es relacionen amb el barri, amb els veïnats, amb les associacions, i tot això genera una sèrie de col·laboracions i moviments molt positius per la ciutat i també per la seva obra. A nivell artístic, doncs, què passa? Quin és el resultat de tot aquest context històric i aquestes confluències? Doncs que es reblaneixen les fronteres entre els gèneres i les arts. Hi ha contacte entre creadors de diverses disciplines, tant plàstics com músics, com escriptors. Mail art, què és això? No penseu en e-mails, no penseu en correus electrònics, no existien en aquell moment. El mail art és una corrent de correspondència enviada per correu postal. Són postals, són llistes de distribució, és a dir, una cadena d'adreces, com podria ser ara una llista de WhatsApp, que s'intercanvien els artistes que volen reflexionar sobre qüestions tant polítiques com artístiques com poètiques arreu del món. És un art de baix cost, només té el preu dels segells. Tenia la particularitat que els artistes que el practicaven es comprometien, en certa manera, a quan s'hagués acabat l'intercanvi, organitzar alguna mena d'exposició, de fanzine, de catàleg. Era un art d'acció. Es materialitzava en la creació de grups o col·lectius d'artistes com Criada 74, Grupo de Pintores Termonucleares o Taller Llunàtic, per exemple.
en la creació d'editorials, de revistes, de fanzins com Neon de Suro, Blanc d'Ou, Tafal, i en l'organització de happenings i de performances. Però potser l'element més característic d'aquest mail art són les postals que els diversos artistes s'intercanviaven saltant o burlant totes les censures i tots els perills de comunicació internacional que hi havia en aquells moments. M'agrada especialment aquesta postal que teniu aquí, que hi diu Chile, i que està foradada per representar les bales que disparava el règim dictatorial de Pinochet i que és obra de Guillermo Deisler, un xilè que s'exilià primer a Mallorca i després a Polònia. Artistes com Andreu Terrades, Esteve Terrades, Bartomeu Cabot, Sara Gibert, Marian Mackerlén, Joan Manresa, Esther Olondriz, Bartolomé Ferrando, Àngel Terrón, Patrick Gifreu, Clemente Padín de l'Uruguai, Edgardo Vigo de l'Argentina o Guillermo Deisler van aprofitar aquest mail art per denunciar conflictes i generar també xarxes d'ajuda mútua, de suport mutu entre diferents països, diferents col·lectius d'artistes. Nosaltres, els nascuts a partir del 84, que és on acaba aquest arxiu, no hem viscut, la majoria, cap guerra, cap conflicte bèl·lic. Però sí que l'any 2020, arran de l'estat d'alarma que es va decretar per la crisi del Covid, vàrem viure unes situacions en les quals les nostres llibertats, que teníem totalment garantides i assumides com a per sempre, es van veure restringides, privades, qüestionades. En aquells moments, una de les accions, una de les manifestacions artístiques que més va funcionar va ser la performance o el happening. Què era, si no, aquell sortir als balcons a les 8 del vespre de manera espontània, no només aplaudir, sinó també, en molts de casos, doncs, a tocar música, a cantar, a punxar, i també doncs, aquelles expressions artístiques més plàstiques, com penjar cartells, penjar aquells arts de Sant Martí que cadascú pintava a casa seva. És a dir, una sèrie de manifestacions improvisades individuals, però amb una voluntat col·lectiva. I és que l'art creia en aquests col·lectius en els quals participaven també Pep Canyelles, Jaume Pinya i Horacio Sapere, ha de remoure consciències, ha de servir per posar en qüestió els sistemes establerts, no només morals o polítics, sinó també els mercantils i la funció de l'art. Creo que Dios no lee poesía. Imatge i text intervinguts, el que podria ser els nostres mems d'avui, llistats d'adreces per fer intercanvi, el que podria ser les llistes de distribució de WhatsApp, per exemple. Però el mail art també era una altra cosa molt important. Al carrer. Eren performances, eren happenings, era pintar murals en directe, era col·locar postals al mig de l'asfalt del carrer per reclamar més arbres. Eren tota una sèrie d'accions en col·laboració, no només amb altres artistes, sinó amb els habitants, amb els residents de l'illa. Artistes i col·lectius que amb l'única premissa de la llibertat total intentaven dir tot allò que encara no es podia dir. I van organitzar, per exemple, el happening titulat Fester Salvatge en defensa de l'intent d'urbanització del Parc de Sa Dragonera l'any 78. Van crear tota una sèrie d'obra, com aquesta serigrafia de Pep Canyelles, que varen vendre per recaptar doblers i pagar els advocats que haurien de lluitar contra les empreses i institucions que volien aquesta urbanització del parc natural. Risc i ruptura. El carrer. En aquest espai hi hauria d'haver un poema. El carrer. Però si busca algo más... El carrer. El carrer. El carrer. Se sent pudor, però no se sap d'on ve.
Al carrer. Autopistes, hotels, autopistes, hotels, turistes, autopistes, hotels, turistes, autopistes, hotels, turistes. Dios. Que hi ets? Dios. Al carrer. Que hi ets? Al carrer. Al carrer. No hi és, però el dedico a tots els que llegeixen. Al carrer. Les roses, la mà als ocells, les roses, la mà als ocells, la carn al carrer, la carn al carrer. Al carrer. El plaer és una reacció química. Poesia. Riscruptura, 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 riscruptura. Poesia.